Mallorca és una illa, i totes les influències que han rebut en el passat i que han ajudat a forjar la nostra identitat com a poble les han rebudes per mà. El nostre passat es remunta, com en el cas de la majoria de pobles d'Europa, a la prehistòria, concretament a l'edat de bronze i a l'anomenada cultura talaiòtica, característica de Mallorca i de Menorca. Després arribaren els grecs i els fenicis i començaren un intens comerç amb els habitants de les Illes Balears. Els grecs posaren el primer nom a l'arxipèlag i ens anomenaren les Ginnèsies, que literalment vol dir les illes on la gent va pràcticament despullada, ja que els habitants d'aquestes terres tenien el costum de tapar-se, en el millor dels casos, amb una pell de cabra o de qualsevol altre animal autòcton. L'any 123 abans de Crist, els romans incorporen el nostre arxipèlag al seu imperi i ens tornen a canviar el nom. Per als romans, no va ser gens fàcil conquerir-nos, ja que disposàvem d'una arma formidable a l'època, en l'ús del qual eren vertades mestres, la fona, i precisament els projectils que llançaven contra els soldats romans que intentaven desembarcar, balees en llatí, es varen acabar convertint en l'arrel del nom del nostre arxipèlag, les Balears. Amb la caiguda de l'Imperi Romà d'Occident i, especialment a mesura que la península era conquerida per l'Islam a partir del segle VIII després de Crist, les Balears començaren a rebre la influència musulmana. La cultura musulmana quallà de manera especial a les Balears, especialment en el disseny de la Medina Mallorca, actualment Palma de Mallorca. Al segle XIII, el rei Jaume I d'Aragó emprengué amb èxit una campanya per conquerir Mallorca i la resta d'illes de l'arxipèlag als musulmans. Un dels lligats que en deixà aquesta conquesta fou la nostra llengua, el català. L'any 1276, el rei Jaume II ordena construir el Palau dels Reis de Mallorca a Perpinyà, que esdevé la capital continental del Regne de Mallorca. Entre els segles XIII i XIV, un mallorquí es fa famós arreu d'Europa i del nord d'Àfrica, Ramon Llull Raimundo Lúlia. A mitjans del segle XIV, el Regne de Mallorca s'incorpora a la Corona d'Aragó, formada a partir de la unió del Regne d'Aragó i dels comtats catalans. Perpinyà perd el seu rang de capital de tot un regne. Durant els segles XIV i XV, la llengua catalana viu la seva època més daurada, amb figures de la talla de Bernat Metge, Ausiàs Marc, Joanot Martorell i molts altres. Al segle XV, tots els territoris de la Corona d'Aragó, al nord i al sud dels Pirineus, passen a formar part del que amb el pas de la història s'acabarà coneixent com Espanya, i excavant del segle XV, l'Espanya que coneixem actualment no existia. Es va acabar constituint a partir de la unió dels anomenats quatre regnes constitutius. A mitjan segle XVII, concretament l'any 1659, les circumstàncies històriques porten als regnes de França i d'Espanya a signar el Tractat dels Pirineus. Una de les conseqüències d'aquest tractat va ser que el Rosselló i part de la Cerdanya varen ser annexionats per la corona francesa. Des d'aleshores ençà, la llengua catalana ha seguit el curs de la història de dos estats, Espanya i França, vestits des d'un bon començament al voltant de la idea un estat igual una llengua. Al segle XVIII té lloc l'anomenada Guerra de Successió i les conseqüències d'aquest conflicte marquen un punt d'inflexió en la història de la nostra llengua dins la corona espanyola. D'una banda es reforça la idea un estat igual una llengua, de l'altra comença l'anomenada persecució política de la llengua catalana, en forma de decrets diversos, que tenen la intenció de bandejar els usos públics i institucionals de la llengua catalana. Al segle XIX, segle de revolucions socials i econòmiques, el passam sense gaire pena ni glòria a les Balears. La base de la nostra economia és aleshores l'agricultura i les illes estan en mans dels terratinents. Això sí, els contactes d'alguns dels nostres intel·lectuals i escriptors amb els seus homònims del Principat fan que d'alguna manera ens arribin tímidament el que podria anomenar els aires de la Renaixença, moviment de base burguesa que neix amb l'objectiu de recuperar i de dignificar l'ús de la llengua catalana a tots els nivells i que es donà al Principat aproximadament a partir de la segona meitat del segle XIX.
Al segle XX, els canvis polítics, d'una banda, i la ràpida evolució de la literatura catalana, impulsada a partir de moviments com la Renaixença, el modernisme o el noucentisme, de l'altra, fan que sorgeixi una de les nostres grans aportacions a la literatura catalana contemporània, la poesia de l'escola mallorquina. Al segle XX també s'esdevenen dos fets cabdals per a la història de la nostra llengua. La celebració del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, presidit pel mallorquí Antoni Maria Alcover, i la publicació de les normes ortogràfiques de Pompeu Fabra l'any 1913, les quals donen cohesió, coherència, rigor i aires de modernitat a la nostra llengua, per sobre de qualsevol tipus de frontera política o ideològica. Sigui com vulgui, al segle XX vivim dos fets cabdals per a la nostra història, un de negatiu i un altre de positiu, que d'una manera o d'una altra han acabat marcant la nostra imatge arreu del món i la nostra història més recent. El fet negatiu va ser la Guerra Civil, 1936-1939, guerra de germans contra germans, i la seva conseqüència més directa, la dictadura militar del general Franco, 1939-1975, la qual suposà, entre moltes altres coses, un retrocés de prop de 200 anys pel que fa al paper de la nostra llengua a la societat moderna. Dit amb unes altres paraules, amb la dictadura franquista, el català torna a ser bandejat dels usos públics i institucionals. Tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Pel que fa al fet positiu, indiscutiblement cal destacar el boom turístic a partir dels anys 60 i la restauració d'un règim constitucional i democràtic basat en la Constitució espanyola de 1978. Amb la restauració de la democràcia, a Mallorca hem pogut recuperar la nostra llengua i la nostra identitat com a poble dins l'estat espanyol, força devastades al llarg de la història per monarques absolutistes i dictadors diversos. Què hi farem? Tots tenim un passat, no? Amb el turisme, enfocat a partir dels anys 90 cap a una oferta de turisme de qualitat, interessat més enllà de les platges i de l'oferta de lleure, en la nostra cultura, la nostra llengua, la nostra gastronomia. Les Illes Balears s'han fet famoses arreu de tot el món i s'han convertit en un dels llocs de descans i de lleure més sol·licitats arreu d'Europa i del món. També hi ha hagut força ciutadans d'arreu del món, majoritàriament alemanys i britànics, però també equatorians, colombians, grecs, austríacs, suïssos, holandesos, que s'han mudat a les nostres illes i que hi han fixat la seva residència habitual. I aquest fet, d'una manera o d'una altra, ha passat a formar part del nostre passat més immediat, del nostre present i del nostre futur. Però això és una altra història i una altra seqüència. Quan el sol se'n va dormir, mai no està prou segur de ver.